perquè hi ha un aconteciment que ens agradaria compartir amb tots vosaltres. I és que a la residència han decidit treure tots els residents a dur a dinar aquí de paella, a fer la paella a Sant Vicenç. I pensam que això és una cosa guapa i que volien compartir amb tots vosaltres. Ara veurem unes imatges d'ells i els demanarem a veure què tal, si els ha agradat la idea. Aquí estem en el jovent de la residència. Què tal? Va agradar? Una monada. Ha estat una monada. Jo vaig a veure una mica d'envenys i tot d'una mazzana. Però agradaria que ho fessin més espès en això. Ha d'haver un pit de primera. Estupendament bo. Us agradaria que ho fessin més o no? Que se repite! Que se repite! Que se repita! Otra vez! Mirau, de fer renau, que vos sentin, venga, mem. Ui, està molt content. M'ha agradat la idea. Sí, moltíssim, moltíssim. Molt bé, molt bé. Us agradaria que ho fessin més vegades, o no? Sí, sí, sí. M'apareu que esteu ben arreglades, eh? M'ha agradat. Jo m'ha agradat molt. Sí. Ara m'ha agradat més. Con la coca. Què diu un Ángel, nen? Què diu un Ángel? Ara me gusta más con la coca. Però la paella no te ha gustado, Ángel? Mucho. Más que las que hay aquí todas. La veto ya no vale. ¿Ya no vale? No, no vale para nada. ¿Y cómo lo sabes o lo has probado? No. Ay, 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 que no veto taca. Ver viva. No te prendes de qué que ven. No soy yo. ¿Eh? No soy yo. ¿Y qué? ¿Y qué? Hoy está permitido todo. Superiora. I en això que ho feia cada dia, només avui, perquè és festa. Perquè és festa. Ah, no, vos peleu cada dia. Juntos cada dia, en la misma mesa. I vos veieu cada dia o no? No, és molt rara, com jo.
tal? Heu passat gut de dinar? Sí. I era fat, no? Era, perquè no podeu menjar tant de sac. Era peixot, era peixot. Us ha agradat venir la Montjoan? Que vol fa parés o tornaria un altre dia? Tornaria un altre dia, sí. Us ha agradat? Heu quedat satisfets? Ara menja, ara menja. Rosa, no vol donar plata. Ah, tu? I no deixeu res, però que va, ah, una miqueta. Voleu passar bé per aquí? Que vol dir una seda. Una seda. I ja tornaríeu a repetir altres també? Sí, sí. No ho sé. No ho sé, Samadona. Què dius, Samadona? Tornaria a repetir o no? I ara estem aquí amb les majoret també, que veig que s'ho acaben tot i vos ho acabeu tot, eh? Està fort, dinar? Sí, però que m'ha agradat. Us ha agradat? Tornaríeu un altre dia, demà en Joan? Heu de trobar amb la boca plena, tot. Us ha agradat venir a dinar aquí? Us ha agradat, Lleida? Vos han de fer tornar un altre dia, no? Sí. Us ha agradat molt, a vos? Ha estat més bona la pell aquí que allà, no és vera? Molt. Pues ja ho saben, no? M'apareix que ara us anirem a ser el personal si està disposta a tornar. Aquesta senyora que saluda el seu fill, voleu saludar qualcú, altres? Voleu saludar qualcú? Molt bé, ja queden saludant, no, Arbera? A veure, bon profit de tot. I ara estem amb la directora de la residència. Hola, què tal? Hola. Com va sorgir la idea de treure els dos dinant a Sant Vicenç? Bé, la idea va ser una mica també de tot el personal, perquè tots a Sant Vicenç comentàvem això, que era una llàstima que ells no poguessin disfrutar-ho i quedessin a la residència mentre tot el poble venia. I d'aquí va sorgir una mica la idea d'intentar muntar-ho i aprofitar avui que venia menys gent i podíem aprofitar. De la residència que ha fet que això sigui possible. Hola, què tal? Com ho heu passat? Rafaela, i tu quan te varen dir? Te va aparèixer bona idea? Que... He d'agrair sobretot en el personal i la directora que va tenir aquesta idea i jo l'he trobada fantàstica perquè ja fa estona que trobaven que els havien de treure, però no tenien personal perquè desgraciadament les monges mos varen fugir i des de llavors després hem anat justets i a poc hem anat posant tots els que havien de menester i avui això està possible. I gràcies sobretot a elles, perquè la veritat que han fet una feinada i la pella, bueno, les cuineres, ja els han donat un aplauso perquè ha sortit de boníssima, boníssima. Mam, les cuineres, ara han de ser un poc les cuineres. Què tal? Ha duit molta de feina organitzar-ho aquí o no? Jo sóc ajudant, les cuineres. Ha duit molta de feina, ha estat un trull, o què tal? Una feineta normal, com cada dia, i ens ho vam passar molt bé, tot va ser verduretes, una cosa mallorquina, eh? Hem volgut fer avui. Ha sortit molt bé, però ara li deia a la directora que els ha agradat tant, que volen tornar més que bé, que pensau fer? Doncs pues tornarem a venir, si ells volen venir, tornarem a venir. Ells són com a lota, no heu de prometre res que no pagueu complir, eh? Què pensau fer? Tornar com més prem millor, ja. Sí, torna. Rafaela, tu què dius? Sí que tornarem, si no venim aquí serà un altre puesto. Quan si tenim personal i estem mos acompanya, farem sortidetes d'aquest tipus. Sí, sí. I ara veiem que aquí hi ha l'assistent social de Muro, en Biel,
I li volen demanar que trobes en aquesta idea? Jo em trobo que una iniciativa molt interessant i que s'ha de repetir, perquè també hem de tenir en compte aquesta gent que per ell mateix no se poden desplaçar ni mobilitzar i està bé que les residències s'organitzen actes com aquest i com veig vosaltres ho passen molt bé i crec que hem donat sort a bona la gent aquesta que va organitzar. I jo m'han convidat i content que m'hagin convidat. Molt bé, gràcies, Biel. Mem, què tal? Tu tenies el llibre per mi avui, no hauries de ser aquí, o sí? Qui és que tenia el llibre i ha vengut a ajudar, Mem? Cristina, tu de què estàs? Què ets, auxiliar? Què ets tu? Soc l'infermera. L'infermera, i has vengut aquí per ajudar-los a... Avui tenia torn i me tocava venir i he estat una estona allà i una estona aquí. S'ha vengut de llibres de Maria que va de rosa, ens ho beberà, i ha fet tot el dematí per aquí rodant. I ara no vol xerrar, però... És de Maria, és de Maria. Escato. Nabel també tenia llibres. En torn d'hora baixa i he vengut dues hores antes. Però en Antònia m'ha pregut que també ha vengut a dinar, eh? Que no és la mínima. Res, que pareix que això roda molt bé, no? Sembla que sí. I he vist que cuidaven com a infermera, te diré que he vist que donaven menjar als veïns i carinyo i reis i tu que... Elles, això estan na Nieves, na Carmen i na Maria. Elles tres s'han ocupat d'obrir-los i d'ajudar-los i tot això. Pareix que hi ha molt bon ambient dins la residència, no? Sí. I d'aigua, tan bon ambient com teniu, esperem que aviat tornen a venir a dinar per aquí a un altre lloc, d'acord? Vale? Encara, hem d'anar a veure Sant Vicenç ara, encara. I ara els hi dureu a tots, a veure... Ai, doncs ara anirem a veure un parell que vagin a veure Sant Vicenç. Aquell senyor posarà molt... música. Aquell senyor d'allà posarà música, també, ara. Ai, ho tinc tot menys...